l'ombra que faig si cloc els punys és un amagatall i enfonyo tot el cos. Lluny, l'espiral de la pluja i els vents desferma cants i laments a l'atzar. Darrere aquesta porta vis, però no sé si em puc dir vida. Quan al capvespre torno del meu diari odi contra el pa, no saps que tinc la immensa sort de vendre'm a trossos per una pulcra moneda que val molt menys que res? Deixo fora un vell abric, l'esperança, i m'endinso pel camí dels ulls, pel buit esglai on sento enllà el meu Déu. Les campanes obrien de matinada el camins a mar, però la força d'aquell corrent del fons contrariava la proa de la barca. El vent s'adorm en llençols d'aigua. Miro al lluny. Ancorat al meu port solitari, faig recompte del temps, per si el temps m'és propici. Des d'un angle secret, torno enrere amb preguntes que ningú no respon. No vulguis mai de fugir la gran crida, ni tinguis por de caminar pel bosc a plena nit. Perquè només a tu correspon de fixar en pedra de paraula el que has vist i llegar-ho a tothom, perquè sigui estimat. Però en la sequedat arrel el pi, crescut des d'ella cap al lliure vent, que ordeno i dic amb unes poques lletres d'una breu i molt noble i eterna paraula. L'essencial es diu amb senzillesa. El poema, que sigui l'aire en què cada mot exaltant-se recuperi la plenitud, l'esclat, la fantasia. Mi, sense missatge, ara us diré, amb paraules ben clares, amb crit elemental, lluny d'artifici, que vull només parar-me en el camí, ja decantat amic de l'última injustícia, i agessar-me per sempre, sense recança, mort, damunt la bona terra. Ara és demà, que ploguin noves veus pel vespre tèrbol, que revinguin deus desficioses de marar l'eixut. Tot serà poc, i l'heura i la paret proclamaran conjuntament el dret de vulnerar la nova plenitud. Aquesta remor que se sent no és de pluja. Ja fa molt de temps que no plou. S'han eixugat les fonts i la pols s'acumula pels carrers i les cases. Aquesta remor que se sent no és de vent. Han prohibit el vent perquè no s'alci la pols que hi ha pertot i l'aire no esdevingui, diuen, irrespirable. Ara digueu, la ginesta floreix, arreu als camps hi ha vermell de roselles. Amb nova falç comencem a segar el blat madur i amb ell les males herbes. Jovent llavis desclosos després de la foscor. Si sabíeu com l'alba ens ha trigat, com és llarg d'esperar un alçament de llum en la tenebra. Mentre compreníem savis dits de ser com l'hivern despulla la son dels cervells, he mirat aquesta terra. Quan la desbocada força dels cavalls de l'aiguat de sobte baixa pel rial, he mirat aquesta terra. He mirat aquesta terra.